Bé, bon dia. Jo vull agrair també la invitació a participar en aquest col·loqui, que en realitat el que explicaré és el resultat d'un treball fet al llarg de quasi un any i mig, que ens ha portat a visitar tots els ajuntaments, un per un, amb un petit equip de treball, per tractar de captar una mica les preocupacions municipals. L'objectiu del treball sobretot era posar aquestes preocupacions municipals en el marc dels processos de rang metropolità, i per tant buscar una mica els temes que poden ser rellevants als efectes del planejament metropolità. Aquesta ha sigut una mica la intenció. Jo sí que parlaré de territori, és a dir, vaig a parlar del territori físic, perquè el territori físic és un contenidor complex, però també és una síntesi del que ha passat i, per tant, una relectura del territori físic crec que és absolutament necessària. En realitat l'estem fent ja a través d'aquests workshops. És absolutament necessària perquè ens dona una mica la clau del que ha estat passant en aquests darrers anys. I en aquest sentit, jo crec que el territori és una font de coneixement imprescindible. Naturalment que el territori posa les seves limitacions o els seus condicionants, però també ho podem veure en sentit positiu. El territori té unes aptituds i per tant ofereix unes oportunitats. I per tant no tots els llocs són bons per tot, diguéssim, sinó que hi ha uns òptims territorials i hi ha unes oportunitats que els plans han de saber analitzar i aprofitar. Jo, com que tenim poc temps, el que faré serà parlar de 6 àmbits d'oportunitat en el territori metropolità que ens semblen rellevants i que d'alguna manera agrupen amb aquest mètode d'anar de baix a dalt, que és un mètode que té les seves limitacions però que ens permet tenir una panoràmica, una radiografia d'aquest tipus de preocupacions i a la vegada, en sentit positiu, de les oportunitats que s'ofereixen. En primer lloc, el que en podríem dir àmbits d'extensió urbana, àmbits d'extensió urbana que no necessàriament són sols urbanitzables, la majoria sí que ho són encara, sols urbanitzables, molts d'ells en pla parcial o ja aprovats o inclús a mig construir, i altres a reconsiderar i que segurament ho han de deixar de fer, o àmbits que estan també qualificats com a sol urbà o com a no urbanitzable, però que estan en aquesta posició d'extensió de les trames urbanes consolidades. No és menyspreable, és a dir, aquí tenim un recull en aquest plànol d'aquests àmbits, alguns molt importants, altres menys. Queden algunes grans peces. Val a dir que no estic parlant de sòl residencial, estic parlant de sòls que tenen tot tipus d'usos en aquest moment en el planejament. Algunes peces són grans equipaments metropolitans, altres són sòls d'usos mixtes, altres són sistemes, altres són residencials. El treball recull tota aquesta gamma, aquest seria un detall d'aquesta primer tema, que són aquests sòls o aquestes peces del territori. Per exemple, aquí, el pla de Can Rocamora, entre el pla d'Encoll i Mas Rampinyo, a Montcada i Ripollet. Aquí veiem el nucli de Can Pomada a dintre, el Can Duran, un antic àrea, la riera de Rocamora, la riera de Can Duran, un espai qualificat com a gran equipament metropolità, amb sòl urbanitzable no delimitat, o aquí el Mas Lluí, a Sant Just, entre Sant Just i Sant Feliu, espai que és un espai rural. Aquí tenim Can Coscoll, Can Gelabert, les pistes de tenis de Can Mèlic, veiem la riera de Sant Just per sota, veiem les dificultats de connectar Mas Lluí amb el polígon del sud-oest de Sant Just. És un àmbit també qualificat com a equipament, segurament s'ha de restituir una part, s'ha d'acabar de dirimir quin és el programa i l'ús d'aquest espai, però és un espai de certa dimensió. Els espais, per exemple, a Viladecans, d'extensió de Can Torrent o del Pla de Llevant, anem a la part de dalt, per sobre del camp de béisbol, un vial a mig que ha de continuar, i són espais, aquests sí, qualificats com a sòl urbanitzable, a part de l'Ajuntament, a part de l'Incasòl. És a dir, són aquest tipus d'espais, en podríem parlar de més. Hi ha el de Santa Coloma, de la Colònia Güell, o el de Pla de Llevant, el Pla de Ponent de Gavà, i altres, i sobretot molts de petits, que són ramats, que són finals, que són espais de continuïtat amb el sòl urbà i que, com hem vist en el primer plànol, conformen una
una quantitat de sòl no gens menyspreable, diguéssim, que segurament s'ha de resoldre amb un criteri de conjunt, de mirar una mica factors segurament qualitatius, perquè alguns d'aquests espais poden estar inscrits en unes estratègies més generals. Aquest és un primer tema. Un segon tema, un segon espai d'oportunitat, n'ha parlat l'Antoni Font bastants, per tant jo ho passaré bastant ràpidament, però són les àrees efectivament d'activitat econòmica que en l'àmbit metropolità petit, no en la regió metropolitana, doncs són importants quantitativament, com veiem en aquest esquema, conformen alguns eixos industrials dels quals se n'ha parlat abans, que alguns d'ells tenen continuïtat en la regió metropolitana i per tant són eixos de gran abast territorial. Jo coincideixo bastant amb el que ha dit l'Antoni Font en quant al tipus de problemes. Jo havia resumit precisament els problemes que presenten aquestes àrees molt especialitzades des del planejament com àrees productives o àrees de polígon industrial o d'activitat econòmica són de tres tipus, les que provenen de les dificultats d'accés o de connectivitat, no per falta d'accessibilitat, sinó sobretot perquè el problema que hi ha és sobretot de corresponència moltes vegades entre la xarxa primària i la xarxa local. És a dir, el gran problema està segurament amb les vies metropolitanes intermitges, i per tant moltes vegades s'arriba molt ràpidament a través de l'autovia o l'autopista, però després hi ha un problema en el nus i després hi ha un problema de corresponència entre les diferents jerarquia viària. Per tant, aquí hi ha uns problemes i de connectivitat també, en el sentit de les dificultats, diguéssim, de claretat de l'accés. Un segon és els temes de deficient urbanització, també se n'ha parlat i és significatiu en aquest sentit les subvencions que està donant ara mateix l'àrea metropolitana per refer urbanització, carrers i serveis, i una de menys visible, que és la capacitat dels serveis, moltes vegades insuficient, i capacitat dels serveis urbanístics per suportar les activitats. I un tercer problema, que és el que em podrien denominar el grau de rigidesa del polígon, és a dir, el nivell d'adequació o d'eficiència del polígon en relació a les activitats que es desenvolupen o les que es podrien desenvolupar. És a dir, problema d'adequació en relació als usos o a les tipologies edificatòries i a l'apertura possible d'aquests aspectes. En aquest sentit, no només perquè en els polígons, com ha dit l'Antoni Font, s'instal·len tot tipus d'usos, mesquites, zones esportives, discoteques, etc., sinó també perquè la rigidesa de la normativa moltes vegades no impedeix activitats segurament interessants des del punt de vista de la seva viabilitat econòmica, però que en canvi són difícils d'adaptar a la normativa que estableix unes tipologies edificatòries o uns usos, unes activitats que segurament hem de pensar si s'han d'obrir o no. Aquí la dificultat, evidentment, pel pla director és el de definir bé els escenaris de futur, perquè realment el problema és molt complex i encertar en quina serà l'estructura de l'activitat productiva en l'àrea metropolitana a 15-20 anys vista és difícil i l'evolució es pot donar en molts sentits. Per tant, aquí hi ha un problema de prospectiva, d'encertar la direccionalitat de l'activitat productiva i, evidentment, en una situació actual segurament deficient en molts casos. Aquests són alguns dels polígons que els ajuntaments han citat com a problemàtics en quant a usos, etc. I aquesta problemàtica que he dit té que veure molt també efectivament amb la posició territorial, perquè evidentment hi ha tres posicions territorials clares, una, la dels polígons que conformen eixos i que per tant tenen una relació molt directa amb l'accés des de l'eix principal i que per tant conformen aquests 10-12 eixos que hem vist en la regió metropolitana i que són 4 o 5 també dintre de l'àrea, però hi ha una segona posició, que és la de polígons, aquests serien, per exemple, a la continuació de la C-17, que s'inicia des de la Llagosta fins a Canovelles, però que s'inicia a Montcada, i que concentra, segurament és l'eix d'activitat productiva més important, un dels més importants de Catalunya, o inclús d'Europa. Els que conformen aquests eixos industrials, com el polígon del Pla que hem vist, entre Sant Feliu i Molins, els que estan en posició perifèrica, que per tant tenen més dificultats en quant a l'accés i també segurament possibilitats d'expansió, com són qualsevol dels polígons de Castellbisbal, com és aquest, i veiem la seva posició en relació al tema ferroviari i a la riera de Rubí a la dreta, que amb una problemàtica també específica
i els que estan, sobretot, són clústers ficats dintre del sòl urbà, i rodejats de zones residencials, molt pressionats des de les zones residencials per canvi d'usos i per instal·lació d'àrees més terciàries, més comercials i altres, diguéssim, i que, com és, per exemple, aquest polígon de la Font Clara a Sant Joan d'Espí, que veiem el tren a la part de sota amb els dos únics punts de pas, i amb aquesta dificultat també d'arribar, diguéssim, i de facilitar la distribució i l'arribada dels productes. Tres tipus de qüestions que tenen molt a veure amb la posició territorial i que, naturalment, les polítiques han de ser precises, diguéssim, i diferenciades en cada cas. Aquest jo crec que conforma un segon àmbit. Un tercer àmbit, també se n'ha parlat perquè ho ha explicat molt bé el Sebastià, diguéssim, els seves, que és la transformació de teixits urbans, diguéssim, això és evident, diguéssim, que és un dels eixos més importants. El que domina en aquesta àrea metropolitana són els teixits ja consolidats, els recintes amb tota mena de problemes. Jo en citaré uns quants tipus de recintes, però els d'usos mixtes, evidentment, hi ha operacions que han de ser operacions segurament de reforma, de millora urbana, són moltíssims, diguéssim, els que precisen aquest tipus de transformació. Hauríem de fer un recorregut des dels primers peris fins a la llei de barris per veure l'evolució del tipus d'intervenció que s'ha anat produint en aquests recintes, però evidentment això inclou totes les zones urbanes consolidades que han tingut aquest tipus de polítiques, com dic, des dels peris fins a les àrees de millora urbana, però que són encara la part més important, inclús quantitativament, de l'àrea metropolitana, i moltes d'elles amb dèficits importants, diguéssim, i amb dificultats, diguéssim, d'integració en el conjunt metropolità. O bé les grans operacions, algunes d'aquestes grans operacions de transformació, de remodelació, com són a l'eix de la Sagrera en aquest moment, o el canal, diguéssim, del Port de Badalona, que estan en marxa ja en aquest moment. N'hi ha unes quantes d'aquestes grans operacions, però hi ha multitud d'operacions d'aquest tipus més petites, d'escala menor, diguéssim, que precisen segurament intervencions que poden anar en tota la gamma, des de la millora urbana més soft fins a la remodelació més integral. Hi ha un altre paquet important. Els polígons d'habitatges, evidentment, també ho ha explicat el Sebas abans, diguéssim, són una part molt important del teixit urbà residencial, i molts d'ells, alguns han sofert ja polítiques de transformació fortes, però la majoria segurament necessiten algun tipus o altre d'intervenció, com la gamma que s'ha explicat abans. Sant Ildefons de Cornellà, per exemple, és un exemple clar, diguéssim, en el qual cal segurament algun tipus d'intervenció més contundent. És veritat que la llei, diguéssim, no permet fer el que fan els francesos, d'afegir una segona façana o de fer una sabata comercial, etc., o de remodelar amb certa més contundència algunes d'aquestes àrees, però sí que s'ha d'intervenir, diguéssim, i que el conjunt, com dic, representa una quantitat de sòl molt important enclavada dintre del teixit urbà. I dintre d'aquest tercer àmbit, diguéssim, d'àmbit d'oportunitats, també les àrees de baixa densitat, que ocupen una part importantíssima del territori, que veiem no només de l'àrea metropolitana, sinó també de la regió. La bossa aquesta de l'Ordal, per exemple, és comparable a les Lliçàs, per exemple, i que, evidentment, aquí les hem situat totes, incluïdes les Bonanoves, els Sant Cugats i algunes altres d'origen autoconstruït, però aquest és el conjunt, diguéssim, d'àrees de baixa densitat en l'àmbit metropolità, amb la seva distància. Aquestes llumetes són els centres urbans dels municipis, amb les distàncies dels centres urbans que conformen tot un altre àmbit d'intervenció, que són àmbits d'intervenció que, evidentment, podem dir, alguns d'aquests són àmbits que es poden resoldre des del punt de vista més local, però cal una política general de línies d'orientació, de línies d'actuació, intensificació urbana en alguns punts, noves centralitats, política de transport, etc., perquè, evidentment, no podem desconsiderar el que això significa en termes de trajectes diaris de famílies que tenen 2, 3 i 4 cotxes, en termes d'accessibilitat, en termes de dependència dels centres urbans, en termes d'impacte paisatgístic, etc. Hi ha un altre, paquet important. Aquí, per exemple, l'exemple de Cervelló, és Fontpineda en primer terme, i Corbella, o la urbanització de Can Remei,
a Corbera. Algunes, evidentment, potser és que el que s'ha de fer és reconvertir-les i restituir, diguéssim, el sòl no urbanitzable, o Camp Paulet, per exemple, doncs, també a Cervelló, amb aquestes del final a l'esquerra, que són l'anomenat Corbelló, no? Perquè és Cervelló i és Corbera, i no se sap massa si depenen d'un o de l'altre, diguéssim, estan a Cervelló però depenen de Corbera, etc. És a dir, són organitzacions atrapades en el territori, amb una problemàtica forta, inclús d'accés. Camp Paulet, per exemple, té problemes d'accés, està allà dalt, diguéssim. Què n'hem de fer d'això? Bueno, aquí hi ha un paquet important perquè, com he dit, el conjunt metropolità doncs, té una part de sòl ocupada i moltes vegades doncs, amb grans dificultats, no? Un quart àmbit d'oportunitat seria, més que d'accessibilitat, voldria parlar de connectivitat i de cohesió territorial. Això és un plànol de la xarxa viària, segons el planejament, construïda i la que, segons el planejament, està prevista però no s'ha construït. Aquí veiem un detall, per exemple, algunes obsoletes perquè vol dir que s'han fet d'una altra manera i s'han d'encara eliminar, és a dir, això és una transcripció del que diu el planejament, però tots aquests vermells ho diu el planejament i no s'han fet. És a dir, aquí hi ha un tema, diguéssim, per un costat d'ordenació de la xarxa viària metropolitana, però ja he dit que em sembla que el tema està sobretot en les vies intermitges, en les vies metropolitanes, juntament amb un problema, diguéssim, del que representen aquests artefactes, diguéssim, sobretot els nusos, en el conjunt metropolità, diguéssim, no? Perquè, evidentment, això ja va sortir també doncs, amb anteriors ponències i està molt ben descrit en el llibre de Barcelona Enllaços, diguéssim, del Josep Parcerista del Carles Closes, però són artefactes, efectivament, per això volia parlar jo sobretot de connectivitat, com per exemple doncs, el nus aquest entre Cerdanyola i Barberà, diguéssim, doncs, amb el baricentro a la dreta, que ha desviat el que era l'eix claríssim, diguéssim, des del punt de vista territorial de l'antiga carretera, diguéssim, doncs, per acabar significant doncs, una barrera física molt important i una certa discontinuïtat entre els teixits urbans, no? Això és molt clar, diguéssim, en el llibre Barcelona Enllaços es parla dels nusos de Barcelona, jo crec que això és extensible al conjunt de l'àrea metropolitana perquè, evidentment, doncs, a tot arreu ens trobem amb un problema no només ja de tall dels itineraris de vianants i de ciclistes, que això és impossible en molts dels casos, diguéssim, sinó inclús d'orientació dels automobilistes, diguéssim, no? Perquè l'itinerari no és clar des del punt de vista territorial, cal fer una sèrie de moviments contra natura, diguéssim, per realment entendre on està situat, diguéssim, no? Això arriba al paroxisme en el cas del Baix Llobregat, diguéssim, amb els usos del Prat i de l'Hospitalet, que són sobredimensionats. Aquí jo no dic que siguin de demolir, però vull dir que s'ha d'intervenir o s'han de simplificar o s'ha de buscar, diguéssim, algunes alternatives pel que fa a la resta d'itineraris. Per exemple, des del final de la zona franca per accedir als edificis de l'àrea metropolitana no es pot anar a peu, diguéssim, no? Jugues la vida, diguéssim, no? Per posar un exemple que tenim tots. És a dir, aquest tipus de discontinuïtats estan per tot arreu. És un altre àmbit que inclou el transport públic. Aquí hi ha la superposició de metros, trens, tramvies, etc. No en parlaré perquè no tinc temps, només vull dir que no ens cansarem de repetir que el transport públic no pot ser independent del planejament, que no pot anar de forma independent, ha d'estar dintre de l'àmbit del planejament i de manera coordinada. Ho hem repetit molts i moltes vegades, però continua sent així, no pot ser. Cinquè àmbit, cinquè i sisè, i acabo. A l'àmbit de la gestió integral del territori va sortir en el segon workshop. Aquí hi ha un àmbit d'oportunitat enorme perquè el planejament metropolità de Barcelona de l'any 76 i molts plans generals han oblidat molt el territori, diguem-ne, no construït, diguéssim, el que és espais oberts, diguéssim, hi ha una sèrie de temes importants molt oblidats i que cal reconsiderar i reciclar i sobretot que aquests temes es constitueixin com a part integral del planejament, no poden anar a part, no són el reste, sinó una part integral que té la seva, diguéssim, els seus valors propis, diguéssim, i que, per tant, dintre d'això, dintre d'aquesta sèrie d'entrevistes, doncs els connectors més importants són molt coincidents amb els que ja proposava el Pla Territorial Metropolità de Barcelona, són quasi coincidents, però surten una mica d'aquestes entrevistes municipals. Clar, el repte del pla director és primerament concretar aquests connectors, com es concreten, com es fan, què signifiquen des del punt de vista real en el territori. Les dificultats són molt grans. Si fem aquest esquema dels punts d'estrangulament, l'esquema seria aquest, punts d'estrangulament, alguns molt difícils, alguns
alguns d'aquests connectors arriben a passar, altres no, altres, el turó de Montcada, per exemple, en connexió entre Collserola i la Serralada Marina, o amb la Collserola, Serra de Galliners, són molt difícils, però estan previstos en el planejament, diguéssim, de la territori metropolità, però clar, en el moment de fer el pla director cal concretar-los, diguéssim, i trobar, diguéssim, la seva forma física i la seva oportunitat, diguéssim, en relació als altres temes, no? Aquí podríem parlar de la xarxa hidrogràfica, també oblidada, s'ha salvat in extremis en alguns casos per actuacions puntuals o actuacions des de l'àrea metropolitana que han pres una labor en aquest sentit encomiable, sobretot pel que fa als rius Llobregat, però en altres casos la riera de Vallvidrera o la riera de Rubí o la riera de Sant Cugat estan en situacions realment introbables entremig de nusos i altres coses. Aquí hi ha un tema important, diguéssim, i una oportunitat, jo crec, per restituir una mica la coherència de la xarxa hidrogràfica, com també dels camins, de la xarxa de camins agrícoles, mal recollida en el Pla General Metropolità, mal recollida en molts dels plans generals, sense un esforç per la jerarquització i per restituir les seves funcions, o de totes les edificacions en sòl no urbanitzable, que són moltes i de molts tipus, no amb valor patrimonial, no són només massies, sinó també edificacions de tot tipus, algunes il·legals, altres clandestines, etc., però que conformen, com veiem, aquest és un puntet sobre cada una de totes les que hi ha. Vull dir, este muerto está muy vivo, aquí passen moltes coses, si veiem el detall veurem, i per tant aquí, en aquests sols no edificats, conformen, jo crec, un altre dels grans temes o oportunitats. I finalment, el tema de les vores, del projecte de les vores, que és un tema molt transversal, diguéssim que és un tema que compta ja amb un treball fet per unes joves arquitectes, l'Helena Sanz estava per aquí, em sembla, que és una de les que va treballar en aquest tema, és un treball de recopilació i de molt sistemàtic sobre el conjunt de totes les vores, és a dir, aquells espais de contacte entre els sols edificats i els no edificats, que són espais que també ofereixen unes grans possibilitats d'intervenció, que són espais de porta, diguéssim, cap al sòl no urbanitzable o al revés, que són espais on hi ha la màxima pressió i el màxim moviment, i on aquest treball fa una descripció magnífica de coneixement, fa un intent de classificació d'aquests àmbits de frontera o de vora, diguéssim, i finalment acaba proposant unes quantes polítiques possibles o intervencions possibles. Aquesta, per exemple, aquí a Tiana, entre Montgat i Tiana, el límit amb la riera de Tiana, amb el polígon de la Ciutadella, i més a dalt amb el sòl aquest urbanitzable, zona 19, jo crec que erròniament va qualificar aquí el Pla General Metropolità entre les dues rieres, diguéssim, que conforma tot un espai, diguéssim, de certa incertesa, com aquí veiem aquest sòl urbanitzable ja edificat respecte al nucli de l'Alegria, de la Veritat de l'Alegria i els camps de geranis, diguéssim, amb tota una problemàtica, diguéssim, d'engarce, diguéssim, i de finalització i de trobada, diguéssim, entre unes coses i altres, entre uns interessos i altres. O, per exemple, aquí a Castelldefels, al sector de Vistalegre, de Vistalegre amb el Torrente de los Quirantes, etc., que són espais de vora, però que, o per exemple aquí, a Molins, Pla de les Bruixes, el sector aquest del turó de Collcibró, diguéssim, Torre Ciuró, i la carretera de Santa Creu d'Olorda amb els desenvolupaments o els accessos nords a Molins, diguéssim, amb el polígon industrial de Papiol al fons, l'antic camí de Molins a Papiol i tota la problemàtica, diguéssim, d'aquests espais, diguéssim, com dic, de vora, que en el seu conjunt, diguéssim, conformen tota aquesta dimensió, diguéssim, metropolitana. L'Ajuntament de Barcelona va proposar un concurs per les portes del Tibidabo, però esclar, les portes del Tibidabo és un tram molt petit, però si l'extenem al conjunt metropolità trobaríem tota aquesta enorme quantitat d'espais indecisos, terreny vag, com li vulguem dir, diguéssim, que independentment de la seva classificació urbanística són espais que necessiten un final o necessiten una solució o un tractament, diguéssim, específic, no? I amb això acabo, només volia acabar dient que es produeix la feliç coincidència una altra vegada de la revisió de la llei d'urbanisme amb la redacció del Pla Metropolità, és la tercera vegada ja, perquè és el que va succeir l'any 53, el que va tornar a succeir el 75-76, i ara tornem a tenir en paral·lel la discussió de la llei i la discussió del Pla, i que per tant això és una coincidència jo crec magnífica, perquè evidentment que en el Pla li falten molts instruments, abans has citat un i són molts més, i potser, diguéssim, aquesta consciència
podria fer que la llei obrís aquest camp instrumental que necessitem, que en aquest moment és molt escàs i que s'ha d'amplificar i s'ha de multiplicar per poder realment atendre i respondre a l'enorme casuística urbanística d'aquest territori tan complex que és el territori de l'àrea metropolitana. Moltes gràcies. Molt bé.